Doncs la pregunta, quant de ràdio hi ha en un podcast? La resposta és que hi ha aspectes que són comuns i aspectes que són diferenciadors. Quins són els aspectes comuns? Tots dos són continguts sonors, per tant, tots dos els escoltarem per la nostra oïda. Tots dos estan produïts utilitzant llenguatge sonor, paraula, música, efectes sonors i silenci. I tots dos poden conviure, de fet, conviuen, en l'entorn online. Perquè la ràdio, encara que pugui semblar que és aquella cosa antiga que hi ha a casa en forma de que surt d'un transistor, doncs està oferint, la indústria, està oferint productes d'antena, però també productes nadius, que estan en l'entorn online. Per tant, estan competint amb podcasts, que són productes creats exclusivament per aquest entorn online. Quines són les diferències? D'entrada, la primera jo crec que és la que més pot sobtar, és la durada. Però té una raó de ser. A la ràdio, els continguts estan en fluxa. I això què vol dir? Que durant 24 hores durant tota la setmana, és a dir, cada dia, 24 hores, de dilluns a diumenge, la ràdio està produint i està emetent continguts. La durada és preestablerta. En general, acostumen a ser 55, 60 minuts, 2 hores, 3 hores, molt llarga, però diríem amb aquesta estructura tancada. El podcast no. El podcast pot haver un podcast de 2 minuts, que és allò que diem daily, o pot haver un podcast de 2 hores. La freqüència dependrà també del podcaster. Pot haver una freqüència, els dailies són diaris, amb podcast de 2 hores, pot ser setmanal, quinzenal o fins i tot mensual. Altres diferències. Evidentment, com que la durada i la forma de programar és de fluxa, l'audiència que busca la ràdio és una audiència molt variada, que anomenem heterogènia. Mentre que el podcast ofereix continguts molt especialitzats. Per tant, el que busca són nínxols, que nosaltres anomenem nínxols. És a dir, no és tant el target d'edat, que això és important per la ràdio, sinó un target que és en base als interessos i les expectatives. Per tant, vull tecnologia? Busco un podcast sobre tecnologia. Vull cinema? Busco un podcast sobre cinema. És a dir, en un cas, audiència variada i en l'altre cas, audiència molt específica. El podcast el puc escoltar allà on jo vulgui i quan vulgui. També ho puc fer en la ràdio, però en la ràdio diria online. Però hi ha una diferència bastant, diríem, clara respecte a com consumeixo aquests continguts, tot i que els consumiré a través de la meva oïda. En el cas de la ràdio, posaré l'aparell. Normalment és en comunicació pública, no importa. La concepció del producte també és així, no importa. Mentre que en el cas del podcast, el consumiré a través dels auriculars. És, diríem, la tendència, la gran majoria. Per tant, és el que nosaltres diem comunicació íntima. Tots els recursos del llenguatge sonor són utilitzats de diferent manera en el podcast que en la ràdio. Per què? Perquè a mi m'entraran directament al meu cervell. És a dir, jo connectaré molt, si aquells continguts m'interessen i aquell estil de donar aquella informació, fer aquella entrevista, fer aquella ficció, diria, m'atrau, doncs arribarà del que diem nosaltres directament al nostre cervell. Per tant, són diferències i són similituds. Tot depèn del que vulguem consumir i quan ens interessa consumir.